bona tarda. Agraïts de que hagueu vingut a aquest cinquè col·loqui obert. Encara que estiguem en un escenari diferent, però encara podem compartir aquest coneixement sobre l'abecedari llatí, que ens va semblar molt important com a base doncs, del llenguatge, de la comunicació, un patrimoni cultural que expressa un pensament, una manera de fer, i a l'entorn doncs, d'aquest llenguatge que ens ha determinat tant com a persones. Volíem remarcar i comentar amb vosaltres el valor que té l'actualitat, les formes d'expressió, la comprensió lectora que hi ha també l'actualitat, el paper, l'evolució d'aquest abecedari, com de les paraules inicials o dels jeroglífics, també hem anat passant a un llenguatge també de signes, ara també amb les xarxes socials, tota aquesta iconografia que fa, doncs a veure quines inquietuds teniu a l'entorn i com veieu aquesta situació, el que més us preocupa, el que més us motiva, el que més us genera interès, i des de la vostra experiència, doncs, què en penseu doncs, de com ens anem comunicant a través d'aquest llenguatge. I el Xavier farà de moderador. Doncs, com més ens trobem aquí, i sobre la pluja, doncs, un afegit. Que vol que tenim el bord d'aquí, aquests ajuntants. No sou tan importants nosaltres, no hem d'estimar tota aquesta gent que són els protagonistes. Gràcies a tothom, benvinguts a Bellnou a la Societat Arqueològica. No gaire real, darrere un dia d'aquesta primera república. L'abecedari, com que fem servir cada dia, ens hem oblidat de que té un origen a la Roma clàssica. Fem servir l'abecedari llatí, que per cert, quantes lletres té? 28, no? 26? 27? 28. Quin de març? Quin de març? Quin, el llatí? Sí, sí, el llatí. 21. El llatí 21. Té com de ser les obertes, o sigui... L'abecedari llatí. 21. 21. Els epigrafistes no en veuen més lletres, tot i que les epigrafies en pedra estan plenes d'acrònims i abreviatures que fan que els epigrafistes, que són una gent admirable, també tenen una enorme imaginació, que a mi sempre m'estimen, realment admirable, de com són capaços d'interpretar en tot un sentit. Això té a veure si coneixes la història i com s'ha anat escrivint això. Però realment l'alfabet llatí, abecedari o alfabet? Abecedari. Abecedari. Els diccionaris normatius posa alfabet com a primera opció i abecedari com a segona. L'ordre és l'ordre alfabètic. Això és una cosa que parlarem tot seguit. Però sempre dic ordre alfabètic, no ordre abecedari. No. I moltes altres coses que es diuen també alfabètic. Probablement alfabètic només ens amplia una mica cap als grecs. La resta no són alfes, són altres coses. Hem quedat que eren 21 el llatí i el català. Quantes tenen? 28. Tot i que la W no es fa servir més que per paraules que no són catalanes, però hi és. No hi ha doble R ni doble L, que la tenim examinada, 26. Aquí al costat fan servir quantes? Castellà? 26. Perquè treuen la 20. 27. I la illa. La FEAT ja no ho és. Però tenen la illa. Altrament perdrien la unitat d'Espanya. La illa. La illa. Són 27. I la Real Acadèmia de totes les reals acadèmies diu que són 27.
Però bueno, això és una concepció bastant recent, tot plegat, no? Hi ha molts més abecedaris que no els tenim presents, però que avui en dia formen part de la globalització, si voleu, els civils, els generos que venen símbol. Menys quan parlen per telèfon, que fan servir l'abecedari llatí. I això jo no els havia fins no fa gaire, com que havia estat a Xina, no? Els mòbils xinesos tenen un, el teclat és un teclat pidgin. No? Després quan pica, segons què surt el símbol. Però s'han de familiaritzar amb els símbols, que tot plegat és el que són les lletres, no és només que símbols. Tota aquesta herència de 2.000 i escaig anys, perquè el primer abecedari llatí és cap al segle IV abans de Crist, ja hi ha inscripcions amb la... Coincidint probablement també, doncs, no sé, aquestes entrades, els cassetans feien servir també unes lletres de les quals s'han recuperat unes quantes, però gairebé, si no ho tinc mal entès, no gaire descifrables, no? La llengua de preromana. Però el fet és que l'abecedari està aquí, fa temps que hi és, si no el tinguéssim no s'agafaríem, perquè no podries fer absolutament res del que fem cada dia sense l'abecedari. Serveix per construir paraules escrites, però també paraules parlades, perquè molts aprenen a parlar a partir del llenguatge escrit. Els que aprenen idiomes moltes vegades miren primer el llenguatge escrit i després van adentrar-se en la... que a més està ple de modificacions i additius i coses que van per sobre i tildes d'un color o d'un altre, que pugen, que baixen. Els pronoms febles sempre se t'escapen si no els enganxes bé o te'ls deixes pel costat. Però és que a més l'abecedari ha establert un ordre, l'ordre alfabètic, que jo, si algú ho sap, no sé qui va decidir que això anava de la A a la Z, o els grecs que van de l'alfa a l'omega. No sembla que hagi cap, tingui cap sentit això d'aquest ordre, però ostres la importància que té. Tots segur que ho heu patit, jo poc, perquè jo tenia un nom teodalix que anava cap enrere, però que al col·le diuen pel cognom. Tenia una A i anava davant de tot, sempre per tot, pel bueno i pel malo. Però és un ordre que s'ha fet per qualificacions acadèmiques. Els anglosaxons no fan servir la taula sobresalent, fan servir A, B, T, D, E, i la E és només que per effort, per esforç, si no ja no quedes fora. L'ordre alfabètic ens determina totes les comunicacions. Si són comunicacions orals, el tacto, perquè no serveix d'allò de l'efecte. De fet, no hi ha normativa en català per deletrejar, si es diu deletrejar, no hi ha normativa en català. Ja l'espanyola està més o menys adaptada, fa servir molts llocs geogràfics, S de Sevilla. El meu DNI acaba amb una S i cada vegada que me'l demanen, quan arribo a dir tots els números, després dic S de Sabadell. Ah, sí. Però les altres hi ha moltes... Clar, la Feda és de Saragossa, tot i que aquí li posem una S, perquè en català no diguis Feda de Saragossa, perquè Saragossa va més. Però hi ha altres sistemes diferents, sobretot quan ho estàs sentint i la qualitat del son no és gaire bona, que passa a la ràdio. Sobretot les comunicacions per ràdio de vehicles que es mouen, com són els avions o els vaixells, que fan servir les lletres amb una paraula que t'ho recordi. La més popular o més coneguda per la influència de l'armada britànica, doncs és l'anglesa, no? Alfa, Bravo, Charlie, etc. Però no és... tinc un llistat aquí, però segur que ho vols repassar. Però no és igual a tot arreu, perquè jo he trobat que hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 12 diferents maneres de fer servir aquest llenguatge deletrejat. Els turcs comencen per Ayu, Daik, Chemal, Dante, i els anglesos i els americans tampoc fan servir el mateix, perquè
Charlie C, el Foxtrot en anglès és només Fox, i el, i la G, que és Golf, el, els anglesos diuen George. Vull dir que els aviadors anglesos i els marinos anglesos i els americans s'enteren del que s'enteren. L'abecedari ens serveix, a més de parlar llengua, per totes les matemàtiques. Tota l'àlgebra està enganxada de símbols, símbols algebraics, que estan arrelats a l'abecedari llatí. I sembla que bueno, continuarem fent servir aquest abecedari pels temps venidets, si no passa res horrible. I perquè tots els altres gent que fa servir abecedaris diferents, que són molts milions, bastant més milions, per a tots els hindús, tots els xinesos, tots els àrabs, no? Tots els russos i búlgars que fan servir abecedaris diferents, i que són molta més colla, però que això diu quelcom sobre la influència del eurocentrisme. Encara la cultura europea era dada dels grecs i dels llatins, té una preeminència per moltes altres durant no sé quant de temps, però ara per ara sí. I mentre els fabricants d'ordinadors continuen fent els teclats amb l'alfabet llatí, que ens torna al punt d'origen, i és que si no coneixem els orígens, tampoc podem conèixer l'actualitat. I aquesta és la importància de que els romans ens cedissin, quan ens deixin, fessin servir, i nosaltres hem heredat el seu alfabet per entendre'ns. I això és un patrimoni d'un extraordinari pes. Quan diuen les pedres parlen, però les pedres parlen si tenen lletres, no tenen lletres parlen poc. Però l'arqueologia, que es basa bàsicament en entendre les estructures i les pedres, també té que recordar que sense lletres, no? Sense la epigrafia i tot el que penja al darrere, i el coneixement històric, que també està escrit, perquè si no està escrit no és històric, no? És inventat, llegenda, conte, el que sigui. És un patrimoni cultural que hem de ser molt conscients, que fem servir cada dia, i ensenyar-lo, que està al nostre voltant, i escolta, que això ho tenim perquè estem conservant un patrimoni molt antic. I el que vull són opinions sobre tot això. Que ja una cosa, això dels signes, les lletres com a signes, ja puc dir que als 11 anys, com el primer meu manual de física, a la primera plana hi havia tot l'alfabet grec. Traduït en un manual alemany de Kleiber, traduït per un que va ser director de l'Institut Martí Franquès de Tarragona, Estalella. Grec clàssic, sí, perquè sí. El grec modern no és exactament no, el grec clàssic. Vull dir que el, com a símbols matemàtics, algebraics, físics, fan servir els del grec clàssic, i no tot. I a més ho pronuncien diferent, perquè la chi i la hi a mi sempre m'han tornat ximple. I encara no fem domini del grec. Fem de menys el professor González Sant Martí, que ens ha acompanyat altres vegades. Que no podia venir avui, li sabia molt de greu perquè va ser el seu tema. Una altra cosa, és dir que un arquebisbe molt important de Tarragona, l'arquebisbe humanista, Antoni Agustín, va deixar una frase per la història que diu a Tarragona les parets parlen llatí. Sí. Per parlar llatí i no altra cosa. Era un senyor molt viu, perquè com que va conèixer el poder de la paraula escrita i sobretot de la paraula escrita divulgable, i va fer una impremta a casa seva. El palau arquebisbal va muntar una impremta. I així era el que s'havia d'escriure, ho sabia ell. Controlava ell. Bueno, jo, per començar, trobo que hauríem de també distingir els alfabets al llarg de la història, fins quin grau de sofisticació no es va arribar fins que l'alfabet fos fonètic. Perquè, clar, el primer que se li pot imaginar a algú és dibuixar les coses. Si vol dir lleó, intentar, amb més claretat o menys, dibuixar un lleó. No? Això serien els ideogràfics, com encara poden ser els xinesos. Eren a dibuixar les coses. Quin problema hi havia? Hi ha encara amb els xinesos, quan són
quan no són coses, quan són sentiments. Aleshores, per exemple, jo com he tingut tots els meus alumnes xinesos, va haver un alumne que ens van fer, li vam demanar que ens fes una conferència, s'ho va preparar molt bé, sobre l'evolució de l'alfabet xinès, perquè no ha estat sempre igual, no? I quan, com al principi, doncs es notava, per exemple, si parlaven de bous, les dues banyetes, i això es va anar cada vegada sistematitzant i fent una mica més esquemàtic. I aleshores, quan explicaven, per exemple, la caritat, és molt curiós perquè veus la ideologia del poble aquell. O sigui, la caritat té els rasgos de la dona, els rasgos que formen part de dona. El poder té uns dels rasgos que nosaltres només veiem ratlletes, però d'aquests rasgos que formen part d'home. Per exemple, si home és així, la dona és així perquè és embarassada, l'home dins de la casa ja tanca. Això és el primer alfabet, no? No se'ls va acudir representar la parla, sinó representar les idees, que és l'ideogràfic. Després, no sé, també, tots els primers alfabets són dibuixets, inclús els indis americans, llenguatge amerindi, també allà els tipis, això també són dibuixets, no? Després tenim els egipcis, en què hi ha, també són dibuixos, però hi ha alguna cosa que té a veure amb la fonètica. I aprofites la fonètica d'aquella paraula per crear una altra paraula. Ja van entendre més que interessava representar sons, no tants idees. Després, jo tampoc sóc cap experta, tot això. Després tenim, també ho has estudiat, tots els que han fet filosofia i lletres ho han estudiat. Després crec que van venir el fenici i altres alfabets sil·làbics, que va costar més també de descifrar perquè el dibuix no és el dibuix, perquè el nostre és un dibuix també. La A, la E i la O és un dibuixet. El dibuixet no representava sons, sinó sons compostos. Síl·labes, a vegades no, a vegades síl·labes, i també això costava més, no? Fins a arribar a l'abstracció pura, que va ser el representar el so. Clar, no, el representar el so, com els sons d'una llengua són limitats, com dèiem, bueno, no és el mateix que les lletres, però tenim en compte les obertes, les tancades, els sons, les esses d'un tipus o d'un altre, representar el so. I llavors, amb 23, 25, 27 dibuixets, no calia que t'aprenguessis els 3.000 o 6.000 dibuixos que s'han d'aprendre els nens a Xina per poder interpretar. Ara, amb ells els és fàcil, perquè jo tinc l'experiència de classe, donar classe amb els xinesos que van venir a la URB, perquè es portava molts alumnes xinesos, que n'hem tingut una pila, de que jo els hi parlava en espanyol, però ells prenien, les notes que prenien les prenien amb escriptura xinesa. O sigui, tot i sabent espanyol, perquè eren, tots són estudiants d'espanyol, els era més fàcil fer els signes xinesos per agafar els meus apunts que no pas fer-ho amb l'escriptura fonètica. Però això només ho he dit per dir que per arribar a la nostra escriptura ha hagut un procés tremendo, no? de concentració i d'esquematització i de passar sobretot a dir, no representem la idea, representem el so. I aquest so combinat donarà totes les idees del món, clar, es pot escriure el Quixot, el que sigui, només amb aquests 25. Això és un gran avanç, no? Què volies? Sí, no, que jo només volia fer un apunt, però només no porto res ni pensat ni perquè no he pogut decidir que venia fins fa un instant, que més vinc ja directe amb maleta, eh? O sigui, no, és que jo remuntaria a la prehistòria, remuntaria en l'art prehistòric. O sigui, l'art prehistòric ja són expressions plasmades a través de dibuixos, però ja amb l'art esquemàtic doncs hi ha tota una sèrie de signes i de símbols que molt probablement doncs, ens estan expressant idees, sentiments i de tot. On poses tu l'inici del llenguatge?
Aviam, jo és que del llenguatge, bé, quan estudiava jo, es deia que els neandertals estaven preparats perfectament de parlar. O sigui, jo penso que els humans, des de que existim, com a tals, o sigui, jo sempre el situo 2,5 milions d'anys, abans deia 3 milions, perquè el Dembélé deia 3 milions l'any 76, per exemple, hi va haver una exposició en el congrés del Luis Pepe a Niça, que es va fer una gran exposició que era, no recordo exactament si l'evolució, l'origen de l'home, perquè dèiem l'home sempre, ara ja almenys diem l'ésser humà, els humans, allò, perquè homes i dones tampoc no m'agraden, ni australopitecos, i australopiteques és que fa riure, o sigui, jo és que aquest problema no l'he tingut mai, o sigui, considero que som iguals, prou diferents, però amb el mateix coeficient, o sigui que no entro en aquest... Per tant, a mi, parlant de l'ésser humà, ja en tinc prou. O de la humanitat, o del que sigui. Aleshores ho vam rebaixar, o sigui, parlava dels 3 milions, jo mateixa vaig escriure un capítol de llibre que es deia fa 3 milions d'anys, o sigui, els humans, però després ja s'ha rebaixat a 2,5 milions, no? Però posem que els que ja fabriquen eines i que s'expressen i que tenen un... Jo penso que tenen un llenguatge, serà el que sigui, però que tenen llenguatge. Ara, escrit evidentment no, però... Que he fet la pregunta perquè no ho fa gaire, em penso que amb alguna de les... De les caves sense la tapuerca, sí, sí. De les coses que estaven cercant, és si podrien arribar a trobar prou esquelets de Olo Montecesso, que tingués... que poguessin fer una imatge del que era la larinx de l'home antigues. Perquè sembla que els models de la larinx dels neandertals sí que hi ha un model. I segur que els neandertals podien vocalitzar amb sons que fossin diferents. Podrien cantar, per exemple. Però abans no queda gens clar, i aleshores la data aquesta dins del llenguatge es rebaixa fins als 500.000 anys, o per ahir. Aviam, els neandertals eren uns enterraments d'allò tan preparats, tan sofisticats, tan extraordinàriament que mostren un desig o una creença en el més enllà, en la protecció, que jo penso que això és una transmissió de pensaments i d'opinions i de tot. Ara, jo dic, quan fan eines, doncs és que s'estan expressant, s'estan buscant, estan... Ara, quan escrivim i ho deixem escrit, és quan ens cal deixar-ho d'una manera diferent i així. Jo diria que sí que els epigrafistes són creatius, però més que creatius, són com eficaços, saben calcular. Saben, més que la creativitat, jo diria que saben com expressar-ho de pressa, o sigui, fer com un missatge ràpid. Criptografia, no? Els criptògrafs són els que poden identificar les claus aquestes misterioses, sempre les seqüències. I com simplificar els temes, no? Vull dir, com anem ràpids i ho enganxem i ho unifiquem. I efectivament, les pedres a Tarragona parla en llatí, però sense treure que jo estic enamorada de Tarragona, que ara tornava a pujar i pensava, hosti, s'ha de fer una foto des d'aquí i des d'allà, perquè he pensat que ho presentaré en un congrés de geologia, o sigui, totes les pedreres aquestes així. Doncs hi ha moltes altres ciutats que parlen llatí i que parlen... Però que a més les pedres parlen de totes maneres altres idiomes, perquè un fòssil en una pedra o una pedra que prové d'un altre lloc, que està expressant una quantitat d'informació brutal. O sigui, el que passa és que hem de tenir el coneixement com per poder-ho saber entendre i desitjar-ho, esclar. Però el llenguatge universal és el geològic, el paleontològic, de l'art i el de la pròpia escritura. I deixem aquest noi perquè jo ja m'estic esperant i no. És que m'emociono venir a Tarragona. Només una nota, que quan el llenguatge no comença a ser realment útil, no és que es poden dir mentides. Ah, llavors és que ja no hi deixo jo, i a més fem altres coses. I quan l'embrutem, el llenguatge... Perquè els fòssils no menteixen, diuen la veritat. La mentida és el que ens ajuda a progressar. Perquè la diferència entre el que he estudiat jo, el llenguatge animal, que es fa tant, no? Es diu, bueno, parlen els animals, és el poder mentir. Perquè si no pots mentir no pots fer hipòtesi.
Per exemple, el ser humà, en el moment que pot hipotitzar, diu, de dir, si faig això, passarà allò, està mentint perquè no ho està fent en aquell moment. Però això és el que li ha permès progressar. I sense poder mentir en aquest sentit, no en el sentit dolent d'enganyar, no? Hi ha animals molt simples que ho fan, els camaleons, per exemple. No? Sí, bueno, perquè sense mai es mateixen d'una altra manera. No, però, o sigui, diuen, per el que se sap, que se sap molt poc del llenguatge animal, que el llenguatge animal està encallat en l'aquí i ara. Jo dic gana, aquí, quan tinc gana. No dic, compra'm frisquis per demà, perquè poder no en tindré. O sigui, no pot fer això, mentir. Demà tindré gana. No planifiquen. No, però ja ho preveu. Els que planifiquen quan estan allà. Quan estan allà canvien, però no planifiquen. Però el preu de comprensió... No fan ni bons dies. Però el preu de comprensió... Jo soc un tros d'arbre. Perquè tu entres en un pati que hi ha gallines... Està molt mal estudiat el llenguatge animal. Un pati que hi ha gallines i automàticament fugen. Però si us tites, s'acosten. Perquè és el menjar. Un apunt és que hi ha alguns animals que hivernen i que sí que planifiquen alguna qüestió perquè si no no sobreviuen. Parlo, planificar un llenguatge, o sigui... No, no, planificar a nivell llarg termini com planifiquem nosaltres. Les anguiles que fan 4.000 quilòmetres des d'on pareixen fins que es crien. O quan tu vas al dentista que dius, ai, ai, quin mal, quan no te'l fan cada. Però ho dius perquè així no te'n passa. Home, però això és una altra cosa. Jo crec que... Mentir també... En el tema del llenguatge, sempre es parla de fer una anàlisi dels fòssils del Montequesor i tal. Jo no crec que haguem d'anar a Tapuerca a mirar a veure si té els ossos que ha de tenir, els ossos que ha de tenir a la linza. Jo crec que abans de la paraula va arribar el gest. Hi ha molts primats, orangutans, per exemple, que poden ser entrenats i es poden comunicar en llengua de signes d'alguna manera. Això ja és un llenguatge, és un sistema de comunicació. I al respecte d'aquest origen, en el plànol simbòlic de l'abecedari o l'alfabet, doncs resulta curiós com moltes vegades les primeres societats, de les quals tenim constància que sabien escriure, els sumeris, els assiris, els egipcis, tota aquesta gent, si ben bé ells quan comencen a representar, representen aquestes idees, ja siguin concretes o abstractes, s'ha de tenir en compte que aquestes representacions no són per escriure com es senten, sinó que són inventaris i són documents, sobretot per tema tipus factures i emmagatzematge i qüestions religioses. I resulta curiós perquè a vegades, potser un nostàlgic amb els temps passats, no? Que això passava, aquesta tendència es tenia molt del segle XVIII, del segle XIX, amb aquest concepte d'un coneixement perdut, no? Perquè semblava que estaven més a prop de jo què sé, perquè en comptes d'expressar amb cadascuna de les lletres, ho expressaven amb els seus símbols. Què passa? Que ens anem enrere i estem parlant de societats que eren societats plenament dogmàtiques i que el poder civil i el poder religiós era l'única cosa, el que manava generalment tenia també unes propietats divines, en el cas dels sumeris, en el cas dels egipcis, eren déus a la terra, i el que és la llibertat humana, doncs no existia. I curiosament, quan hem passat d'aquest plànol simbòlic, moltes vegades vinculat a aquesta idea de la divinitat, quan s'han començat a fer les lletres al llarg de la història, i ja més a partir de la invenció de la impremta, i en comptes d'escriure els llibres a mà, els escriptòrium dels monestirs, doncs ja es podien editar i publicar lliurement, doncs mira, justament ha estat en els propers segles quan l'ésser humà ha començat a plantejar-se la seva existència amb Descartes, és quan l'ésser humà ha començat a desafiar d'alguna manera l'ordre establert, i també és quan l'ésser humà ha aconseguit desprendre's de la ignorància, perquè s'ha pogut alfabetitzar les persones, s'han aconseguit desprendre també de la superstició, justament pel tema del mètode científic, i és curiós, no?, perquè moltes vegades un pot idealitzar aquesta escriptura simbòlica com, oh, mira quina connexió que tenien, quina sensibilitat, però tot i així, el sistema d'abecedari, d'alfabet, o de manera de representar el llenguatge que ha conduït al progrés, ha estat precisament el que és, intrínsecament fonètic.
molt més fàcil d'aprendre, també. Abans només ho sabien els escribes, els de l'emperador, pa. Això va ser Kemal Atatürk, que se'n va tipar que l'alfabetisme a Turquia fos tan estès, el 80% de la població no sabia llegir i escriure en àrab, i va decidir canviar i fer servir l'alfabet llatí i el turc, i traduir el turc això, i crear escoles en cada poble, que va visitar personalment totes i cada una d'elles, segons la, no sé si història o llegenda del Kemal Atatürk, i amb el terme de 5-10 anys l'alfabetització havia pujat al 60%. Que té, són eines, com tu has dit, que és molt important, el camí cap a la llibertat. Més. Jo només un apunt que el volia convocar abans, però clar, és dir, ara diré una cosa que ja ha passat. No ens centrem, bueno, naturalment que ens hem de centrar en nosaltres mateixos, però el que passa amb altres cultures és tan diferent que sembla que no pugui ser. Un exemple, ho he llegit aquesta tarda, no ho sabia d'això, no? Aquesta tarda he llegit, he trobat un llibre del Robert Graves, una acotació que m'ha quedat parat. Resulta que el Lawrence d'Aràbia, aquell senyor que era un gran intel·lectual, però que feia d'espia, de gent dels anglesos, vaja, d'això fa 100 anys, perquè era durant la Primera Guerra Mundial, va entrar en contacte amb els beduïns del desert, que eren els que l'ajudaven de fer de forces de xoc, que era contra els alemans i fer... Doncs aquest senyor, que era un gran intel·lectual, ja ho he dit, dibuixava molt bé, i llavors va fer un experiment de dibuixar perquè els beduïns interpretessin els seus dibuixos. Els beduïns, que mai havien vist un dibuix, no ho van entendre. I quan els hi va ensenyar el retrat del que manava més, que sabeu qui és? No havien interpretat en sa vida una imatge. Les imatges eren reals, eren persones que es movien, que es superaven i queien. Però quan ho van veure reduït el pla a dues dimensions, no ho van entendre. D'això fa una mica més de 100 anys. Suposo que amb tota la revolta audiovisual, fins i tot els produïts del desert, ara vam tenir televisió i per tant això ja no passa. Suposo, no estic segur del tot, eh? El dibuix és un esquema, és un esquema que també n'hi ha... És un pla. I la veritat també ho diuen els antropòlegs. S'ha de tenir en compte que és una cultura iconoclasta. A l'Àfrica. Exactament. No acceptava això. Motius geomètrics, sí. Motius florals. Per limitar les llibertats de la gent. Clar. De totes maneres que tampoc ho entenien, perquè és pla, és el que dius tu, és pla. Diuen els antropòlegs, no, que per exemple a l'Àfrica ensenyen la teva fotografia, ara ja no, perquè saben, olora, aquest ets tu, no? Aquest és la teva mare. Dibuix, olora, gira al darrere. No ho pot entendre que sigui la seva mare. No sé si ho dic, però el Lawrence d'Aràbia dibuixava molt bé. No sé si he vist alguna de les seves publicacions. Però amb una esquematització occidental, la nostra. Nosaltres aquells dibuixos els entenem molt bé, però la gent no els entenia. Un dia no dibuixava massa bé, el Lawrence. Sí que dibuixava. Sí, dibuixava, home, té publicat. Més. Els símbols són... A l'abecedari li hem afegit també moltes altres coses. De fet, els teclats amb l'abecedari tenen moltes més tecles. Hi ha alguns símbols que estan introduïts fins i tot considerats pràcticament com a lletres. Jo recordo que a les algunes escoles nord-americanes el símbol aquest que diuen quadradillo, penso que és ampersand, que vol dir end and end, i és una conjunció copulativa, el tenen introduïda com a lletra, una altra lletra. El mateix es podria dir de, no exactament el mateix, perquè no s'ensenya a les escoles com a lletra, però l'ampersand sí, que a més el necessites per programar i per fer gairebé tot. En França diu la A comercial, aquí diem arroba, no sé per què, que és la A amb la rodoneta, la enciamada, diuen en altres llocs, o gastronòmica, sí, no, una lletra, que en anglès és at, i la que en anglès és at, que és on, el lloc, que és una proposició de lloc. Digues. Aquesta té un origen molt clar. L'anglosaxó és at, i la roba que utilitzem nosaltres vol dir
joanbatet@gmail.com. Vull dir que està dins del servidor. És una proposició de lloc. És una unitat de pes. Amb els engrans no hi pot ser. Els vull veure del comerç. Quan pesen el roba? Deu quilos? Eren uns quilos. Deu quilos, dèiem abans. Però quina, la catalana, l'aragonesa, la castellana... Això també hi ha. Deu que el sistema de mesura dels peus, les coses... Quan la gent escrivia, posava roba. La roba mètrica són més. Els Estats Units funcionen així. No sé de qui va. El problema és que de moltes vegades no tenim qui és el culpable d'això. No sabem qui és el que va afegir les minúscules. Per exemple, la de mitjana. Que a l'ordre alfabètic la minúscula va davant de la majúscula. Si s'ha de comptar tot. Digues. La primera i la majúscula després. No, no, igualment jo no he sigut capaç de trobar qui va començar a introduir. Sembla que és l'edat mitjana, perquè per escriure els era més fàcil posar la lletra enganxada, que gairebé ningú la fa servir perquè tota de bolis, no sé quins porteu. Però per prendre notes... Amb els nens els hi costa molt aprendre aquesta lligada. La lletra lligada és una... No va haver-hi de no haver-hi classe, que escrivia molt ràpid, perquè és fer-ho molt ràpid. I el que tinc és... Jo el que tinc és una pregunta. Per què aquí en el Mediterrani hi ha unes cultures que escriuen de dreta a esquerra i unes altres d'esquerra a dreta? Semític. El semític. Les llengües semítiques escriuen de dreta a esquerra, l'egipci s'escrivia de dreta a esquerra, l'hebreu, l'àrab i totes les llengües així. Llavors, l'etrusc, crec que també al començament també s'escrivia de dreta a esquerra, l'etrusc. Sí. Llavors, tenia origen semític? És una tendència. Jo crec que és cap on va la mirada a nivell d'analitzar l'entorn. Se ve molt peculiar, això, perquè no... Perquè crec que els etruscs escrivien al revés que els llatins. I sé que els escrivien al costat. Els hi prenia molt, això, d'escriure cap allà, perquè sobretot en casa de Roma... La veritat és que si escrivies cap allà, el mateix, la mateixa mà, et tapa el que vas escrivint. Tapa i a vegades ho esborra. Sí, exacte, i passant-ho pot esborrar. Però en aquella època, amb la canya, quan feien les tauletes, el cuneiforme, o sigui, anaven així, plis, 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 plas, o sigui, no anaven cap aquí, sinó cap allà, imagino que ho feien de l'altra mà. Els que són genis són els que han interpretat. O eren ambidestres. O eren els Ferrans. O ambidestres. Els Ferrans, perquè els Ferrans escriuen bé. No hi ha segons quin fenotip genètic té una predisposició per fer. L'energia entra sempre per la dreta. Llavors, com que la paraula és energia i la lletra és el continent d'aquesta energia, es deposita dins de la lletra. I el moviment és així, que diuen el rayo, el relàmpago, i ve de lo que ells consideren Keter, que és la corona, a l'infinit, cap a la dreta, perquè la dreta és l'energia masculina i l'esquerra és la femenina. I com tornen? Tornen una altra vegada a l'esquerra? De dreta a esquerra, tornes a l'esquerra... De dreta a esquerra o d'esquerra a dreta? Bueno, hi ha els que escriuen de dalt a baix. Tinc una altra pregunta. Una altra pregunta, a veure si algú ho pot respondre. No acabo de veure la transició del llenguatge de símbols al llenguatge escrit, a l'alfabet. Per l'Àfrica em vaig trobar la cultura, els tuàrecs són els que conec més, tenen l'alfabet des del Tifinagh, que és un mediterrà també, perquè això ve dels berbers, dels amassics del nord d'Àfrica. Aquells que van anar per allà baix van prendre l'alfabet. I és de símbols, són creus rodonetes, és molt elemental, per deixar-se missatges molt elementals. Vull dir, aquí no trobaràs aigua o les pastures són cap allà, però deixar-ho, és un país nòmada. I aquest tan elemental, he conegut gent que l'escrivia, que el parlava i que llegia. No parlava, però parlava és l'idioma, però l'escrivia i llegia. I és semblant, en aquest sentit, a l'àrab, que l'àrab té les mateixes... Pràcticament l'àrab és un alfabet com el nostre, són lletres.
que també tenen la mayúscula. No li diuen mayúscula, però diuen la primera lletra de la frase, la posen diferent si és l'última, o si està al mig. L'arc és un alfabet que a nosaltres ens sona molt raro, però que quan t'aprens les 27 o 28 lletres que té, és fàcil. El que passa és que ells no tenen vocals. I llavors i el trifinal, el tabaixec, tampoc té vocals. Llavors ells canten, concretament aquests, el tabaixec, canten les consonants, llavors crec que això els dona la paraula que busquen. La paraula que busquen, la paraula parlada sí que té vocals, però les consonants ja els hi dona la paraula. L'àrab tampoc té vocals, però m'està arribant a posar alguna. Vull dir, són molt diferents. No ho sé, la pregunta és... La pregunta és que tampoc té vocals. Amb això de l'àrab, el que era un professor de l'Institut del CSIC, jo no he tornat a sentir mai més, però va venir a donar-nos una conferència i va explicar que per què ni Javé ni Jehovà no són els noms de Déu. Per què? Perquè els antics, els que escrivien a hebreu, clar, no volien que arribés a la lectura d'un infidel la paraula de Déu, perquè no es podia pronunciar. Aleshores, amb aquestes llengües així que no posen les vocals, moltes vegades posen el marge, per exemple, perquè clar, les vocals amb una... això que diem, no? Escriure sense vocals podem llegir tothom, però quan hi ha una paraula, un nom propi, no ho pots, perquè clar, el nom propi no saps si és una muntanya, un riu, quin nom té, no? No domino el tema, però sí que tinc entès que l'àrab no tenia vocals i que posteriorment s'hi ha d'afegir. Si veieu puntets entre mig de les persones, doncs, això que deia. I llavors posen al lateral... Sempre aquest motiu els van posar. Sí, perdona. I els escriptors de les textos sagrats hebreus van posar les vocals equivocades cada vegada que sortia el nom de Déu, ja H, B, I o Jehovà. Van posar, segons quins textos posaven E o A, i segons quins textos posaven A, E. Però ni això, ni la o sigui, Jehovà, ni la E o A, ni el Javé A, E, són la paraula de Déu. Perquè era precisament la que no era la paraula de Déu, la paraula del nom del Déu, perquè no es podia nombrar. O sigui, tots aquests testimonis de Jehovà, si que n'hi ha algú, ho sento, però Jehovà no és el nom del Déu. No és Jehovà, però, o sigui, les vocals precisament es van transformar en el nom de Déu, que en hebreu és Yud-Hei-Bad-Hei. Llavors de Yud-Hei-Bad-Hei va sortir el Jehovà, però era per amagar aquest altre que no... Que no es pogués... Després hi ha 72 noms de Déu. Sí. Només que però vull dir això, que a vegades l'escriptura també pot servir per... Umberto Eco parlava de 666 com a llengua del diable, amb una de les seves novel·les, que estava buscant la contrasenya d'un per entrar en una de les novel·les d'Umberto Eco, buscant la contrasenya per entrar en un arxiu d'un escriptor que havia mort, que bueno, hi ha totes les històries que estàs explicant d'Umberto Eco, i va provar la primera part de la... no recordo quina és la novel·la. Les primeres 200 pàgines de la novel·la és la història aquesta dels noms de Déu i de si es podia trobar, no? I al final, desesperat, d'estar davant de l'ordinador, diuen, tiene la paraula de la paraula de pas? I va posar, no. No. L'ús de l'alfabet també serveix a vegades per enganyar. Per amagar realitats. Això és la paraula de pas. La contrasenya. La contrasenya que va en contra de la senya. No? Que diu Catalunya, independent, passa. No? A l'Emili havies de dir Espanya. A l'altre costat em deien... No, perdona. Hi havia la senya i la contrasenya. Sí. Són dues paraules diferents. Sí, sí. Ah, santo i seny. La senya, la que contestava. Ah, el santo i seny. O el santo i seny. És molt sèrio, eh? Tu deies la senya i et tornaven la contrasenya. Ah, s'havien de saber dues coses. Si era Santiago, oh, Tierra Espanya. Per exemple. No hi hagi Navarro.
També amb això de les pintures, curiós, hi ha hagut notacions diferents com la taquigrafia, que s'ha perdut. La taquigrafia també era una notació. I per mi em sembla una cosa absolutament meravellosa i extraordinària, no gens menys que l'alfabet morse, que per cert que ens ha estat fent servir fins a 4 anys. Un altre alfabet. Un altre alfabet que enganxava amb l'alfabet llatí, perquè totes les lletres del morse són exactament les 26 lletres de l'alfabet francès. Però que... I el que no sé és si amb l'alfabet morse es podien introduir tots els símbols que posen els francesos amb el seu llenguatge escrit, que té molt, no? D'accents circunflexes i tot plegat, no tinc idea d'això. Deu representar l'oral. Deu representar l'oral. Sí, a morse. I el fred, que té baix, punt, ratlles, de tot, però després hi ha allargos d'això que interpreten els diferents signos. De fet, l'escriptura sempre ha sigut molt més conservadora que el llenguatge. O sigui, l'escriptura conserva i mentre el llenguatge evoluciona, per això tenim aquesta H muda, per això tenim les Bs i les B baixes i les B altes que ja no diferenciem, i sobretot els francesos. Els francesos encara continuen escrivint com en un moment es va escriure, encara que ja es diu completament diferent. La dita latina, no? Verba volant, escrita manent. Les paraules volen, però l'escrit és conservador. També hi ha qüestions curioses com alguns països de l'antiga Iugoslàvia que tenen la mateixa llengua, però un país, ara no me'n recordo quin és, si és Montenegro i Sèrbia, el que sigui, un país ho escriu en cirílic i un altre país ho escriu en llatí. De manera que parlant la mateixa llengua, si verbalment s'entenen i per escrit no s'entenen. És curiós, no? Al revés dels xinesos... No s'entenen de cap manera, eh? S'entenen perquè s'ha vist que no s'entenen. Però els xinesos, per exemple, també diuen que el Mao es va plantejar una mica allò de l'Ataturk, perquè era una època en què deien, bueno, va, modernitzem. Però el Mao no hagués pogut fer tots els cacibaus aquells, que són aquells dibuixos amb les lletres que anaven per tots els països i els periòdics i el llibre vermell. Si l'hagués fet amb una transcripció del mandarín, per exemple, la meitat o tres quarts de Xina no l'hagués entès perquè parlen uns idiomes completament diferents. I aleshores els xinos estan davant d'una escriptura i cada un ho verbalitza amb la seva llengua, però tots entenen el mateix perquè no és perquè s'escriu una idea. El llibre de Mao era vermell o roig? Roig, bueno, vermell. Llibre roig, vermell. No, vermell, es deia. Per què ho deixat, això del roig? Que em fa por. Però en aquell moment es deia llibre vermell, eh? I ara, tothom pot dir el vermell, si algun artista aquí dirà que el vermell no és el mateix que el roig. Sí, és que en castellà també hi ha aquests dos. El vermellón, a la llengua més tard, però en variants, per exemple, jo de petit dèiem, quan hi havia l'estraperro i el racionament, dèiem el sucre roig. Ara sento que la gent sucre moré, i jo, sucre moré de què? No ho entenc. Jo sabia que ha fet el negre i el blanc. Si és vi, en lloc de fer gris, pebre vermell també. Els romànics també. Jo crec que això és una imposició feminista, perquè això dels rojos anava malament. No, el vermell ja existia. El meu sogre, de petit, li deien Agustinet lo Roig, perquè era pel roig.
A les Terres de l'Ebre se fa servir el roig. Sí. No, jo, pel de l'Ebre. La Ribera d'Ebre també. A les Terres de l'Ebre. A la Ribera d'Ebre. Igual no és d'aquí, igual és... Se fa servir el roig, avui. És com si, per exemple, el Belus ha quedat de que és bèl·lico, però la guerra és que fa... Doncs igual... Encara que sigui uns dos sinònims, poden venir també els dos del llatí, el que passa que uns han derivat cap a una, per exemple, la testa, no? que és una, diu això ara, una metàfora, perquè la testa eren els testos. I llavors tens, ara tens el cap d'olla, doncs li deien testa, però li deien testa en broma al cap. Però llavors hi ha unes romàniques que continuen amb testa. Nosaltres tenim testuz i testarudo. Però en canvi, de caput hem agafat, el cap. Però el francès, la testa. L'italià, la testa. I l'espanyol, cap. El català, cap, cabeza i cap. Però testa en català s'utilitza molt. També. Sí, sí, sí. És però és curiós perquè és una metàfora de Roma. Testa, que aquest testimoni, testa, no? I cabossa. I els alls també cabossa. Cabossa i cabeça. És que ve d'un altre... Testificar i tot això ve d'un altre... Sí, sí, sí. Vull dir que el mateix llatí pot tenir dues paraules diferents i les dues venir del llatí. Similar. Els testicles venen de testimoni. A Venècia hi ha les caves. No, el testimoni ve dels testicles. Com en castellà calle. I els bascos com... No, perquè la gent feia testimoni i jurava pel seu testicle. Que fue antes el huevo, no fa ni dir. Era primer el huevo o el fuego. Una pregunta. Com és que a França hi ha aquesta quantitat de vocals, juntes, el idioma. Que és l'únic idioma d'Europa que passa això, l'únic idioma descendent del llatí, que passa que hi ha tantes vocals juntes. Després pronuncien, per exemple, EU, i pronuncien O. Però n'hi ha un munt de vocals juntes. Sí, és una llengua tan curiosa que és origen dels francs, origen dels burgundis... Escriu una paraula amb tres vocals i la pronuncia amb una quarta vocal, no? EU, llavors pronuncia O. I el Fuà ho escriu amb tres vocals i ho pronuncia amb les altres dues. Però això què és? Origen de l'oïl? Origen dels... És que en algun... Jo el que he entès, que en algun moment es va dir això. Es va dir EU, algo semblant, perquè es va escriure així. No és que el primer que escrivís digués, mira, diem O, però escriurem EU. Seria molt absurd. En algun moment... No vull dir que aquí diem aigua. Diem aigua, a Mallorca diuen aigo, i a València diuen auia. Auia. Que és una paraula tan corrent que... I aigua, i on se diu aigua? A Barcelona... I a Barcelona aigua. Aquí tinc un que diu aigua. I cada vegada que diu aigua, se m'emporta els simbòlics. Mira, no ho puc suportar. Jo soc de Barcelona, però... Ja ho sap el Toni. Dius aigua. Eh, que dius paraigües? No dius paraigues. Sí, sí, diuen paraigua. No, ell diu paraigua. És que abans es deia. En canvi diu aigua. En els 50. Jo soc de Barcelona, mai he dit aigua. Jo tampoc, però que dic que jo ho sentia. Sí. El més bonic és dir, el més calent és la Iquera. Això no és que no tinguin memòries, ja. I em sé que s'està perdent això d'aigua. Sí. Jo vaig anar a viure a Barcelona i vaig estar 20 anys i al començament ho sentia molt. I cap als 20 anys cada vegada... Jo no, però jo no sé que no m'ho està prenent. Jo molt els últims temps. D'abans. Pues ell i tots els seus germans també són supercultes tots, però diuen aigua. Maria el Marbonet canta aigua. Això és diferent, perquè és el mallorquí, però és que en català és aigua.
Aigua moll, no dius aigua moll? Aiguat, un aiguat? Digues, no dius un aiguat. S'escriu F, que té una cosa de tres vocals, són O i E, que a més pronuncia amb les altres dos. És U, abans, quan he dit allò de l'àpid, he hagut una certa digressió, és a dir, m'he allargat més del que volia, però jo volia preguntar si els llenguatges creieu que els llenguatges alfabètics deriven dels llenguatges simbòlics més primitius. Sembla lògic que primer s'escriguin signes, després llenguatges de signes ja més sofisticats, com dic, el tip final, que té una sèrie de significats que és més ric, i després passen als alfabètics. Suposo que és una transició lògica, però no ho sé si és així o no. Jo crec que aquest exemple ho demostra perfectament el pas de l'escriptura jeroglífica dels egipcis cap a l'escriptura al final demòtica, que no és més que la simplificació a l'hora d'escriure ràpid en els papirs d'aquesta, com t'has de fer, jo què sé, el falcó d'Horus ahir per dir doncs el que seria faraó i tal, pues, en comptes de fer el falcó molt mono amb el bec i tot això, doncs ja fan la forma una mica en el contorn superior. I un quan mira els darrers papirs de l'època egípcia, que podríem considerar clàssica o a nivell del sistema dels egipcis, abans d'agafar l'alfabet grec, quan encara van a la seva, doncs ja han canviat bastant i sembla més un papir que vingui de l'àrab o que vingui d'una altra llengua així semítica occidental, que no pas l'escriptura a la qual ens tenen acostumats amb tots aquests símbols tan detallats. És que és molt difícil, per això també el que et deia del xinès, aquest noi que ens va explicar, primer el xinès sí que dibuixava, després ja esquematitza. Però això que val per l'egipci, em pregunto jo si també val pel cuneïforme, pel caldeu i per aquests altres idiomes, que són molt diferents, no sé, que tenim jeroglífics. Però aquesta esquematització... Igual que el suaret, que té rodonetes i creus... No fa que es perdi significat? Mira, és un misteri el xinès, és un misteri. El faraó és un faraó. Horus. O sigui, el nom de tots els faraons és Horus, no sé què. El primer ministre, el jefe o el que mana menys, que és un moixó més petit... És a dir, estic fent una mica de broma, perquè la pregunta, el que a mi em fa pensar és si la simplificació del dibuix, de la representació, amb el temps fa perdre exactitud sobre el significat. Mentre que l'alfabet convencional... És que no és l'alfabet, també té que veure amb la llengua. Economia del llenguatge. No, i té que veure amb la llengua. Nosaltres, el xinès, per exemple, no té ni gènere ni número. No té ni singular ni plural. I no té temps. Aleshores, clar, jo dic, amb totes les sutileses que tenim nosaltres... Pensa que l'espanyol, jo sempre penso, jo soc professora d'espanyol i podria parlar del català, però jo el que he ensenyat tota la vida és espanyol. L'espanyol té 100 variants del verb de la primera conjugació, el verb amar, té 100 maneres d'escriure. Amaría, amase, hubiera amado, hubiésemos amados... Bueno, ens entenem millor que els xinesos? Crec que no. Llavors és una cosa... Però ja no és l'escriptura, és que és el llenguatge. Llavors els preguntava, bueno, doncs com sabeu si és home o dona? Pel context. Pel context, clar, si ha tingut Gat ha tingut, perquè tampoc tenen articles. Gat té fill, ha tingut fill, però és una gata. Se l'ha tingut. Té, també pot ser pare. Sí, ha parit. Ha parit, anem al gat parit. Bueno, jo... Per mi és un misteri, eh? Perquè és un misteri perquè hi ha moltes sutileses. Imagina les parelles, no que tu has dit que si hi haguéssim, no que si hauríem. Clar, si hi haguéssim, això que tu deies, les condicionals, com les representes amb signes? Llavors tenen un altre signe, ells tenen un altre petit dibuixet que és passat, present o futur. Amb raó té... No pretérito perfecto, imperfecto, proscom perfecto, ante futuro anterior. Però l'alfabet... Són les 8 i
això vol dir que molt bé. Si podríem donar per acabat efectes oficials. Sí, una punteria, perquè és una bestiesa molt gran, però jo vaig viure a l'Àfrica quan era petita, vull dir, quan jo no anava gaire a l'escola, anava un mes i prou, i sempre dibuixava, però clar, tenia molta gent coneguda, i jo prenia el Pamwe, que és el que es parlava allà, que ara veig que la gent que hi va viure als 50 es diuen altres llengües, però nosaltres dèiem el Pamwe, jo tinc llibres a casa que posa el Pamwe. Bueno, però és que ells, el que parlaven, clar, és que jo crec que faig, bueno, dirigeixo una tesi d'una colonització, que em fa gràcia perquè m'estic mirant, que penso, ostres, nosaltres érem els colonitzadors, entre cometes, esclar, van marxar per sort molt aviat. Vull dir, però que ells parlaven utilitzant paraules angleses entre ells. O sigui, que l'home era el massa, però era del man, del men, i el noi era el boi. O sigui que... Que això són els creols, els... No, no, però és que entre ells, i quan es referien... Clar, veus com mal utilitzava, o sigui, desperdiciava... Una part d'Àfrica és el pidgin anglès... El pidgin, tots els pidgin, els creols... No parlant amb nosaltres... Tagalo, Filipines, passa el mateix amb l'espanyol. I ho estic dient, que ara és quan me n'adono, dic, però si fins i tot és que perdien la seva pròpia llengua, ja no és que si la sabien escriure o no la sabien, perquè realment feien coses d'antropologia cultural, d'aquesta, de que s'analitza bueno, com una dona i un home jove entregava la dona seva, que s'havia casat amb el pare, bueno, els mataven, perquè la meva mare va haver de cridar el meu pare per separar-los i curar-los, perquè estaven plens de sang, perquè el pare no tornava la vaca que havia donat la mare. I allò de les cases... No, clar, jo ho veia això com una cosa... O sigui, vivia així, entremig de la selva, no? Una cosa... I, no, que vull dir que realment el llenguatge era molt especial i era a base també de símbols i de signes, però després amb paraules angleses, o sigui, en lloc d'espanyola. El normal és que agafin les paraules de coses que ells no tenien, com els bascos. Ja dic que sembla que no estic passant l'espanyol. Perquè no tenien aeroports. La visita de nit. I hospitalac, o no sé què. I escoxito. Normalment és que no tenien. No tenien necessitat de fer aquestes paraules. Amb paraules que ells no la tenen. Amb resposta a vostè, al Pedro. Per respondre a ell, que el Pedro Laya explica molt bé com el grec neix intentant transmetre el so, el so, per poder identificar-ho, les formes, la llum inclús, com aquell contacte amb la naturalesa et fa el desig de poder nombrar allò, per no oblidar-ho, per recordar-ho, per compartir-ho, l'idioma, el grec. L'evolució del llenguatge... Llavors, la paraula de l'Egeo ho explica molt bé, tot això. No, no ho he vist. L'evolució del llenguatge té, ho diré poc a veure, amb l'evolució de l'escriptura, però... Sí, vostè preguntava el salt, no? Són paral·leles i divergents. Perquè Babel no va ser endavant. Digues. Jo si podem fer una... recordar l'última sessió que vam fer aquí, que vam parlar d'intel·ligència artificial, i en un moment la vam situar com una invenció, com una tecnologia, i també vam fer una aportació de diferents invencions, tecnologies que hi havia hagut al llarg dels anys. Llavors, si féssim un fil i poséssim l'escriptura i anéssim posant totes les invencions, una primera divisió que podríem fer, pedagògica o, si voleu, intel·lectual, és a dir, quines són aquelles invencions que han servit per fer extensions del cos i quines són aquelles invencions que han servit per fer extensions del cervell. Llavors, la majoria, fins fa 100 anys, la majoria de les invencions han estat totes per extensió del cos. Una pedra, un metall, una xarxa, un munt de coses d'aquestes. Però hi han començat des de fa del segle passat, ha començat a incrementar, i últimament més, les extensions del cervell. Però, del cervell. Però la primera, entenc, rellevant invenció que hi ha hagut d'extensió del cervell està l'escriptura. Perquè què ha permès, a part de comunicar-se? La memòria. És a dir, aquí tenim un munt de memòria posada. Per tant, és una extensió, entenc jo, una extensió del cervell. I el cervell, la memòria, la intel·ligència, moltes coses, però l'extensió del cervell-memòria
és la primera, diguem, gran invenció que entenc que va sortir, va ser precisament el llenguatge. Jo diria que és amb l'art, i per tant remuntaria molt més enllà, perquè des del cervell i la mà no es poden dissociar. No, considero que el cervell és el que dirigeix. El cervell és el que fa, però el fa pel cervell de la mà. O la pedra passada, però passa un martell, però passa el cervell que fa el martell. Hi ha una idea al darrere. No hi ha més que les neuroles i no hi ha res més que cervells, sense cervells no queda res. El cervell seria el hardware, i així va el món. El cervell seria el hardware i la memòria seria el software. Això tenia una cosa del record d'un escriptor que va viure molts anys a Tarragona, que deia Artur Bladines. En el seu dietari tarragoní hi ha un passatge que diu: el que no s'escriu no queda a la memòria. De vegades, ni que escriguis tampoc, no. Diu, però sempre queda el gust d'haver-ho escrit. Exacte. I no, l'entreteniment d'haver-ho escrit. Per això que deies de l'escriptura, va haver un... L'Àngel Rosenberg, que era un historiador, explica que un antic faraó es va negar a que s'escrivís. Perquè deia, què passarà? Si la gent no té com memoritzar, ens tornarem tontos. Tot estarà, només tindràs el que dèiem ara d'internet, no? Això era un faraó. Només tindràs que anar allà i llegir-ho. De què et servirà haver memoritzat i tal? El que deies tu una mica també és que la primera escriptura no va ser la literatura, que tothom pensa, no? Que es va escriure per un que va fer un poema. No, els poemes eren orals i l'Homer era oral. Va ser per dir, hi ha tants sacs d'aquí que necessitem i aquest poble té que donar tant de diezmos, com es digui, per les matemàtiques. El primer que ens havia escrit són rebuts. I els pas. Sí, inventaris. I el següent que es conserva són deures dels nens. I ja el tercer, el Gilgamesh. Una vegada va haver acumulació de béns, es va tenir que fer un inventari. I l'inventari és l'escriptura, realment, perquè la literatura era oral, va ser oral molts anys. Els inventaris molt anteriorment es podien fer amb imatges, no? Amb imatges. Sí, Pablo Palote. Trípode de Cebro. Però el que estava a Cova d'Altamira va dir el meu... Sí, però aquesta comarca... No, però sí que és un Pablo Palote. No sé si t'has de donar tant. Es diuen això, que va ser més abans que algú... Sí, la memòria, sí. I no té per què estar en discussió. Una ment més pràctica farà inventari, una ment més creativa farà versos. Si ens anem al Gènesis... La primera literatura són poemes, eh? Sí, sí. I la poesia, la màgia, està sobrevalorat. Estan unides a l'origen. Sí, i és oral. L'expressió mateixa. El principi era el caos, i Dios hizo la luz. Et deu un Dixit. Sí. No, Dixit, ho va dir. I el verbo se hizo carne. Es va fer la llum, el caos continuava igual, però es veia una mica millor. Bueno, encara hi havia, però li va dir a la foscor nit i l'altre dia. O sigui, va anomenar... Posar casetes, cavalls... A més de posar cavalls, cases... L'home va posar el nom de totes les coses. Pots escriure tres frases, quasi sense posar cap lletra, pots posar... Ara, tornem una mica al llenguatge icònic, monogràfic, amb els emoticones. Exacte. El problema dels emoticones, no, semiòtic, com els llenguatges iconogràfics, és que no tothom interpreta el mateix. Perquè hi ha emoticons que jo els poso i dic, no sé si saben què vull dir. Jo és que no els veig, no? Si no em porto els feines. Però no diu enlloc aquesta que fa així, el que fa així... El que és la casa, el cavall, la guitarra... Això sí, els emoticons, és un jeroglífic, també. Els emoticons transmeten emocions, més que significats. I jo crec que és una bona recuperació d'una part del llenguatge, perquè escriure tot a llarga mano és més pesat, però tot són eines de comunicació, i el cert és que ens comuniquem més i millor. De tot, aquesta celebració avui és també d'intercomunicació, sense la qual no caminem cap a les llibertats. Tot el que sigui retallar comunicacions es retalla llibertats, i tot el que sigui excel·lir amb les comunicacions és quan podem ser més lliures no només de pensar, sinó també de dir
el que vulguem pels altres, perquè si els altres no són tampoc té cap sentit. I com has dit abans, l'escriptura fonètica dona molta més llibertat, perquè l'escriptura iconogràfica s'aprenen primer 6.000, després 24.000, els que ja saben més, o sigui que hi ha gent que no reconeix signes. Us hem oblidat de l'escriptura o la comunicació per nusos que utilitzaven a Mesoamèrica. Com se comunicaven? Com ho entenien? O el silbo canario. Sí, el silbo canario. El silbo canario. O senyal de fums. Senyals de fums. Amb les banderes nàutiques. A la fita també, els tambors. No deixen de ser transcripció en llenguatge fonètic. En la base tenim el llenguatge fonètic. És com el llenguatge del sordomuts. És una notació diferent, però en realitat a la base és el llenguatge fonètic. Quan estudiem el llenguatge sordomut, jo crec que el problema... El Hitler, així, o el Zapatero, que feien així, pel Zapatero, això era purament iconogràfic, però després els altres són fonètics també. Jo crec que moltes vegades amb aquest tipus d'escriptura que es feia abans amb els símbols, què et diu, o sigui, entrant en el tema de la pròpia semiòtica, què et diu el significat de cadascun dels símbols? Perquè és una cosa que sigui cultural, heredada, que s'arribi a un consens entre la població, o és una elit que s'encarrega de manejar tot aquest tipus d'escriptura que diu, vale, pues si jo pongo un pajarito así que mira para allá, quiere decir que yo mando. Si poso no sé què, clar, o sigui, el problema d'aquesta escriptura merament amb símbols, és aquest, que se suposa que cada persona hauria de ser lliure, amb el seu criteri, de poder interpretar el símbol i a veure quin sentiment li aboca o què el fa sentir. Per exemple, si un posa una creu, potser una persona li diu o la fe és una cosa que m'agrada, o hi ha una persona que diu o cementiris, o opressió, o el que sigui. És a dir, en aquest sentit, jo crec que un pas cap a la llibertat de l'ésser humà ha estat precisament la fi d'aquest sistema d'escriure amb els símbols, perquè al cap i a la fi els símbols limiten idees i els símbols que hi ha són els que hi ha. No pots crear de nous símbols. Si no pots crear de nous símbols, però hi ha d'haver un consens. Jo crec que és més bé la difusió. Si no pots crear nous símbols, no pots crear noves idees. Una paraula, com va fer el Pere Caldés, antaviana, la puc escriure. És això que vols dir. Però ells no el poden... A canvi, una cosa no puc. No puc fer que entengui si et porto una cosa fabricada a Ceilán, no? Perquè no la coneixem i per tant no la puc escriure perquè no l'entendràs. O no, perquè si l'entendràs, no sé, o serà nova i la incorporaràs. L'escenari és una clau. Una clau que pots desxifrar el llenguatge. És la difusió de la informació que conté el llenguatge. De fet, abans no sé qui ho ha esmentat, però l'invent és la impremta. El moment que tot allò que estava escrit passa a ser llegible per tothom i llavors va determinar la reforma protestant perquè se'ls va llegir que la Bíblia, si la puc llegir jo també la puc interpretar. I després ha estat... I hi ha la contínua actuació dels poders per limitar això. I Lutero va ser condemnat, el pobre Gutenberg, que era un ferrer, no el van excomunicar, però mai l'han fet sant. No podien haver-ho fet sant, però mai de la vida. Entre altres coses, perquè qui va finançar la construcció de la impremta era un jueu català, és de Lechuga de cognom, que és el que va posar els quartos perquè fes de s'apropés la impremta. Però va tornar a passar amb la internet. S'havia de posar límits a internet perquè, clar, és que ho tindrà tothom accés a tot. I ara tenim el mateix amb l'intel·ligència artificial. No és que això... I les amenaces sempre són les mateixes. Morirà gent, perdrem llocs de treball... Doncs això s'ha dit sempre, no? Hem fet les croades. Per què hem fet les croades? I ara tothom podrà llegir la Bíblia sense haver d'anar a Terra Santa per interpretar el símbol. Però és un continu de que el poder vol retendre
el coneixement. Sí. Quan més fem difusió del coneixement, doncs més lluny o més lliure som. Escolta, jo hi ha una cosa que d'intrigar, no sé si lliguem o no, però què vol dir això, que podem llegir alguna cosa però no podem entendre? Si no l'hivern, per exemple. Sí, l'hivern. Què vol dir això? Perquè és fonètic. La fonètica. No. Perquè és una escritura. Saps què diu? Però saps què significa? Saps, no saps el que significa? Si t'escriuen en el rus, jo no puc entendre gaire bé. Llegiràs rus, però no sabràs què collons diu el llibre. Clar, això. És així. Això és un fet. No, perquè se sap que això... Però com el pronunciaràs? Els diccionaris tradueixen el català. Però per aquí, en canvi de l'ibèric, no hi ha res. Aquí tenim pedra roseta. Però el pronunciaràs amb el català. Per què no s'ha treballat en prou? No, perquè no tenim pedra roseta. El que té és que no té... No cal res en tant. Si no hi ha informació. Bàsicament, amb la gent que es dedica a la criptografia, tenen les seves dificultats i fins que no s'ha disposat d'ordinadors potents, ha estat complicat això d'interpretar una cosa que s'ha escrit amb una clau diferent de les criptos. Topònims. El descobriment per la... Topònims, bàsicament. El senyor aquest gran doncs diu que va inventar, va descobrir la màquina aquella enigma que era tot plegat, era un ordinador, per descobrir les claus secretes de comunicacions de la marina alemanya del Zerfeweig. Doncs el que va fer és inventar una màquina que era un traductor d'un llenguatge del qual no tenia la clau a un intel·ligible. A la pel·lícula es deia Benedict Cumberbatch. No, però aquest és l'actor. L'actor ha fet moltes coses, ha de ser molt fort. Digue-la, potser d'ell. Hi ha una cosa que entenc que és molt important, que tu l'has dit però no ha quedat clara. I jo, és un concepte, un pensament que no és meu, però el vaig copiar el primer dia. El vaig sentir amb un senyor que diu Joan Pi, que era director general d'IBM Europa, que és un senyor de Reus, per cert, com quasi tots. Llavors, va dir, l'any 96, al començament que internet arribava als puestos, va dir una cosa, diu, hi ha dues fites en la història de la humanitat, des del paleolític fins a la mort antròpica de l'univers, hi ha dues fites. La primera va ser Gutenberg, perquè abans la informació no anava enlloc, anava, en tot cas, de pocs a pocs. Quieta paraula. Anava de pocs a pocs. De quatre, quan va començar a haver idioma escrit, o sigui, llenguatge escrit, eren una èlit, els que monjos i aristòcrates, que sabien llegir i escriure, o escriure i llegir. La informació anava de pocs a pocs. A partir de Gutenberg, la informació va poder anar de pocs a molts. Quan fas un llibre, pot llegir molta gent. Només n'hi ha un que el fa, però el llegeix molta gent. I internet ha permès que tot pugui anar a tots, que de tots pugui anar a tots. És universal, ja tu pots crear una web, pots escriure un correu electrònic, això va en teoria a tothom. Com a llibre, si vols llegir, si no vols llegir, no arribarà. I no n'hi ha més, la intel·ligència artificial no és una altra fita. És una modificació de tot això, com hi ha modificacions dels alfabets i del que vulguis, però les dues fites són la impremta i internet. En quant a transmissió de la informació, bueno, el llenguatge. El senyor Pidixi. Seria molt, és molt interessant també veure com ha canviat, o com els hi canvia a les criatures, la recepció de la cultura ara amb l'ordinador. Perquè, clar, tots sabem que nosaltres començàvem a estudiar els rodos, els visigodos, no sé què, llavors arribava l'edat mitjana. Quan arribava al segle XVIII ja s'havia acabat el curs. La literatura, el mateix, les xarxes, els muensajes. I quan arribàvem al segle XIX, romanticisme i gràcies, al XX no arribava. Sí. Què passa ara? Clar, ara aquesta direcció de l'ensenyament ja no existeix. Entra un nano i pregunta qualsevol tonteria, futbol. El van descobrir aquest senyor, bum, el senyor. El senyor era aquest que havia, bum, que treballava de forner, bum, forner. O sigui, és saltar d'una cosa i ets tu, la teva llibertat,
que això també té els seus perills, clar. La teva llibertat et mana el teu coneixement. I això lliga una mica amb aquest epígraf que tenies de l'ordre alfabètic. L'ordre alfabètic ha sigut un desastre, o sigui, ha sigut pràctic, però un desastre pel coneixement. Perquè tu amb un diccionari comences a veure, no sé, els pecats capitals, la fe la tens en un puesto, o les virtuts, la prudència la tens a la P. I clar, no podies, o sigui, jo me'n recordo que la meva tieta, que li agradava molt saber, agafava per la nit el diccionari, que posava un coixí, i anava llegint el diccionari, però a la A, a Babol, a no sé què, a la A. De dir que la fe és un pecat capital. Sí, però sí, els pecats o les virtuts, és igual. Vull dir, que això del diccionari no era com l'enciclopèdia, clar, també tenies que... Ara resulta que, no sé, el segle XVI, l'escravada, no, el XVI no, el XII, però llavors un rei, i aquest rei ja no començava a fer. Ui, això està... El número ja no ho anaves a buscar. Els hipertextos. Els hipertextos que vas lligant tot el que tu vols. És una manera diferent. Ara, llavors no li diguis amb el criu que primer estudia els íberos, després els celtes... És un paral·lel. Els hipertextos són la primera part de la intel·ligència artificial, una de les introduccions al sistema que dona accés a un altre... No t'atreu feina per trobar les coses. Però clar, si tu ets un criu no tens tampoc la capacitat per dir... I ojalà que tinguis una enciclopèdia. Qualsevol bibliotecari dirà que de les enciclopèdies hi ha una gradació dels llibres que estan més fets servir els primers i els darrers. No fa servir ningú. Està com a nou, està encara sense obrir. No ho sé, jo no sé si és millor o pitjor, perquè tenen tot un revolutum que han de ser adults, poder, i més, passar una mica més per saber relacionar, perquè sí, una mica col·locar. Col·locar, si el Cervantes si és de quin segle era o... Digues. Bueno, servidor, jo crec que com que... És el més jove. Sí. Digue-ho, digue-ho, és el més jove. Jo m'he criat, o sigui, amb tecnologia, m'he criat jugant a videojocs i hi havia moltes coses que en aquella època, quan sortien, es miraven amb cert recel i amb certa desconfiança. Però al respecte, per exemple, dels joves que ara tenen al seu abast tota aquesta informació, primer de tot, un no arriba a aquesta informació si abans no la busca. El problema és que la major part de la gent, la majoria del públic, d'ara, d'avui, del demà i del passat, generalment no hi ha aquesta curiositat o aquestes ganes de voy a buscar a ver este tío del siglo XVI. O la troba per casualitat. No la troba per casualitat. Sí, sí que la troba. No la troba per casualitat. El nostre net tenia 7 o 8 anys i va dir, escolta, sabeu com amb el dòlar apareixen els Illuminati? Però per què ho haurà buscat? Què dius, Víctor? No sé com va arribar als Illuminati. Els continguts que es veuen a les xarxes socials, als TikTok i a tot arreu, va per un algoritme... No xarxa social, parlo de Google, eh? Google, llavors ho ha buscat. La progressió del coneixement és a salts, és diferent. Si és al Google, ho ha buscat. No sé si és millor o pitjor, però és diferent. No sé si és millor o pitjor, però vull dir mai haguessis arribat als Illuminati, si agafes un llibre. És com, per exemple, si a casa teva tens una biblioteca i obres un llibre que va de tal. O sigui, adquirir un coneixement no és una cosa lineal. Quan un està aprenent, es pot permetre conèixer coses de la Revolució Francesa mentre que aprèn, jo què sé, de la Roma Republicana, per exemple. Però ha sigut progressiu, fins ara ha sigut progressiu. Experimentant. No, és millor. No, perquè els nens quan fan l'imperi romà després van a les equacions de primer grau. No passa res. Enteneu que aquesta interpretació que es fa, o que es parla de molt, de la pobresa lectora del jovent, és una realitat? Sí, és una realitat. Perdona? La pobresa lectora. Sí, és bastant realitat. Una realitat. Totalment. És tan greu que, per exemple, a Euskadi, que tinguin problemes amb l'informe PRISA, ja no ho van anar. Pots repetir la qüestió, sisplau?
Jo tinc quatre netes, dues quatre lletges. La pobresa, la pobresa de comprensió lectora. La comprensió lectora. Lectora, lectora. Però és que ara s'està utilitzant molta imatge. Clar, i prohibim les imatges? No. Els llibres han d'estar. Però penso que la manera de mesurar, hi ha molt YouTube. Les capacitats del jovent no es pot fer servir, fent servir eines que no estan a prova d'alçades a la realitat actual. Que acaba de comentar ell, que hi ha moltes més imatges que contenen, bueno, una imatge té mil paraules, això pot anar bé, una paraula pot tenir mil imatges. Si dius Mediterrani, et cauen totes les imatges a sobre. Però, però és cert que si dius això, que hi veu una gavina i una mica d'aigua i tal, i això és un mar. La imatge vol... Jo tot això ho relativitzaria molt, eh? Jo fa 50 anys, aquest joc que diu ara que la gent caralla no digueix, ja ho sentia allà. Això s'ha dit sempre. Heu d'entendre que la lectura és un exercici minoritari. El fotut és la incapacitat de llegir. I això sí que és un tall, un tall. Però si la gent s'ha llegit, els agrada, n'hi ha que agrada més anar a pescar, que vagin a pescar, o col·leccionar segells. O jo què sé, o corre amb una pilota. Però no parlàvem d'això, parlàvem de la comprensió. No, ja, sí, però és que fa 50 anys també passava el mateix. També passava el mateix. Home, jo professionalment ho he trobat. És a dir, gent que llegia un llibre i no en tenien res. Hi ha un concepte que sempre està present en tota la humanitat, el xoc generacional. Per exemple, als anys 50, als Estats Units, bueno, tenim l'auge del rock and roll, del blues, de tots aquests estils musicals, i una part més conservadora i més antiga, no?, del que seria la societat, ho va veure com, ostres, els joves cada vegada llegeixen més, cada vegada s'estan posant més a perdre. Per exemple, quan molts de vostès, doncs, eren més petits o més joves, segurament els seus més grans, doncs, també deien que la joventut cada vegada va pitjor. O sigui, és una... Amb un papir egipci, nostres fills ja no nos obedecen. Pues, oye, segurament que algun tema d'aquests n'hi ha. Sí, sempre... Va passar quan els Beatles van vindre d'Espanya. Sí, sí, sí. Una percepció... Són dos quarts... Deixeu-vos explicar una anècdota d'això de la lectura. No tenim planificada... Vaig tenir un client que va comprar un llibre traduït. I l'endemà ve, escolta, Ramon, mira, és que això, em podré mirar els altres perquè no, hi ha coses que no m'agraden. Hi havia una pila que envia mitja dotzena i es va estar potser tres quarts d'hora mirant-los tots. Mirant-los tots, sí. El mateix llibre, exemplars de la mateixa edició. No còpies, com es diu ara. Eren, això ho diuen els periodistes dolents, no hi ha còpies. Els llibres són exemplars tots. I al final n'agafo un i bé, diu, és que em quedaré aquest perquè aquest, els altres estan mal traduïts. Ah, clar. Jo, esclar, de frases així, jo m'hi he apuntat, en tinc la tira de coses rarotes, però és que has de pensar, per què? Perquè aquest home realment no entenia el que llegia. I en aquella exemplar obre i va trobar una frase que la compraria. Ja està. Tenim plans per una següent...